Ahora que hace un mes y medio que hemos acabado, bueno, los dolores vuelven. Pasado unos 10-15 días más o menos, vuelvo a estar como antes casi. Lo hemos notado el día a día. Una vez dejas de hacerlo, vuelve, por lo tanto, la mejora tiene que ser continua. Un cop deixin de venir, els efectes de l'aigua termal hauran drenat una inflamació d'un medicament que prenien el dia 4. Però ara ja estem en el dia 25 i continuen aquest medicament fent un efecte dolent al seu cos. Llavors, per això crec que no, que en el seu cas l'aigua termal hauria de formar part de la seva vida i de la seva activitat física. Ja en el cas de l'estudi sobre la Covid persistent es va detectar que hi havia una ràpida posada a zero, una ràpida tornada a aquests efectes de la malaltia després d'abandonar els tractaments. I amb el càncer de mama no ha sigut una excepció. Crec que l'estudi ha de tenir especialment projecció més enllà de Caldes. Volem posar a disposició de la sanitat pública, de la salut pública, un recurs que és natural, un recurs que tenim a Caldes de Montbui, amb unes aigües amb unes propietats molt específiques, però també recordant que a Catalunya hi ha més de 16 viles termals que també poden oferir aquest recurs natural a disposició de la salut pública. I moltes m'ho diuen, em diuen és que ho trobem tant a faltar, perquè diu ara em llevo al matí i no sé què fer, perquè jo venia aquí, em banyava, em trobava amb les amigues, perquè al final acabes fent amigues, i ara tinc aquell buit, perquè m'he acostumat a fer això i algunes m'ho han demanat de continuar. I el que passa que l'estudi no ho permet, l'estudi és l'estudi. Elles han viscut una experiència molt dura i quan vius una cosa així fas un creixement personal i li dones valor a les coses que són realment importants a la vida. Quan et rodeges tan properament de totes aquestes persones, jo no he viscut una experiència traumàtica, però em quedo amb tots els beneficis que els hi ha portat amb elles aquesta experiència. I és molt bonic, de veritat, és molt bonic viure-ho de prop. I ara quan diuen adeu, jo sempre dic adeu no, a reveure. O avui una m'ha dit, bueno, fins on la vida ens porti. I dic això, fins on la vida ens porti. I sempre és a reveure, sempre és a reveure. Algunes em sap molt greu, perquè em diuen, és que ara em trobo millor. Dic, doncs l'estudi s'acaba aquí i ara hem de fer un temps sense aigua, que per elles és molt dolorós, i més endavant doncs ja veurem a veure si repetim o no repetim, però sempre a reveure.